El Club Kendo Cardedeu va organitzar la 41a edició del Campionat de Catalunya de Kendo, que es va celebrar dissabte passat al Pavelló Poliesportiu de Cardedeu. La competició va plegar a més de 25 kendakes d'arreu de Catalunya. El Club Reixingan es va endur al podi de la competició d'equips amb els 3 equips que van poder inscriure per aquesta categoria. A les categories individuals, la Noemí Funakawa va ser la campiona femenina i el Fabricio Salce se'n va endur la medalla a la categoria masculina. Bueno, tenint en compte que és una disciplina que realment són poqueta gent, està molt bé. La veritat és que el nivell va subint, es va notant. Jo també fa molts anys que competeixo i sí que és veritat que es va notant que el nivell va pujant. Pues, bueno, jo tinc la sort que fins ara, quan he competit al Campionat de Catalunya, m'ha anat força bé. Sempre he quedat entre les 3 primeres i, bueno, com tot, la competició és sobretot esforç, naturalment, entrenar molt, però també pues, depèn de molts factors, no? Com et trobes aquell dia, com estan els competidors en aquell dia... Pues... Per mi és una activitat que per a ser un nen és ideal, perquè aprens disciplina, aprens diverses coses que t'aporta les arts marcials, que potser no tant un esport com el futbol, el tennis, el bàsquet, porta molt recte en aquest sentit i t'influeix molt a la vida i al teu dia a dia al final. Per molts, el kendo és un esport desconegut, però li podríem trobar un símil a l'esgrima europeu. El kendo és un esport minoritari que va creixent poc a poc a Cardedeu. En l'últim any hem pujat 300% de socis i, a més, hem fet un grup molt maco de 6 nanos menors de 12 anys, que, a més, és el grup més jove de tots els kendokes d'aquí de Catalunya. Evidentment, el nostre esport és un esport minoritari i, per tant, si no ens donem a conèixer, pues, al final acaba que la gent que està ara a la selecció doncs són gent ja que és adulta i que si no reforcem la part dels petits doncs acabarà morint el kendo a Cardedeu i a tota Catalunya. Llavors, al tenir un grup petit que comencen amb molta força i amb moltes ganes, doncs, com a mínim tenim el mig futur assegurat. Actualment només hi ha 5 clubs de kendo a Catalunya, un a Amposta, 3 a Barcelona i un a Cardedeu.